Doncs segur que sí. De fet, la data que s'ha marcat és a partir de l'1 de setembre, sí. No? En el trimestre que va fins al desembre. I jo, la veritat, com a alcaldessa, agraeixo que finalment s'hagi recollit la petició. Si recordeu, des de Barcelona vam llançar aquesta proposta de la reducció del 50% a finals de març. En aquell moment, doncs, tant la ministra de Transports ho va rebutjar, també la Generalitat no ho va veure, però celebro que a base d'insistir, i aquí també vull agrair que Yolanda Díaz, en el context del govern de l'Estat, doncs, ha anat insistint durant tot aquest temps, i finalment s'ha recollit aquesta proposta, que no era una ocurrència de Barcelona, que de fet Alemanya ja fa mesos que s'està implementant i que és coherent amb un context de crisi on la gent treballadora que fa servir el transport més sostenible, que és el transport públic, i que des de les administracions estem demanant a la gent, no?, que utilitzi sempre que pugui el transport públic, doncs si s'han donat ajudes per als carburants, per al vehicle privat, era coherent, no?, exigir també que el transport públic tingués durant aquest temps que estem patint aquesta inflació derivada de la crisi d'Ucraïna, doncs era coherent demanar també aquesta reducció al transport públic, de manera que la lluita també contra el canvi climàtic, que continua, tal com hem comprovat amb la darrera onada de calor, però que vagi de la mà de la justícia social, no? I que les persones treballadores que tenen més difícil arribar a final de mes doncs tinguin ajudes per utilitzar aquest transport públic. Per tant, molt contents de que finalment es reculli aquesta proposta i totalment d'acord amb la Generalitat de que es faci aquest esforç conjunt entre administracions perquè en el que és el transport local, en aquest cas l'autoritat del transport metropolità, on el 50% és de la Generalitat, el 25% de l'Ajuntament i el 25% de l'àrea metropolitana, doncs estic segura que totes les administracions estarem d'acord amb que efectivament també el transport metropolità pugui passar d'aquest 30% de descompte fins al 50%.